Hem parlat molt sovint de que les activitats fonamentals dels habitants del poble de Salt han estat primer l'agricultura i més tard la indústria que va aprofitar la força hidràulica de la séquia monar, que ja de segles regava les nostres hortes i feia voltar les moles de més d'un molí fariner. Avui voldríem deixar constància de les indústries artesanals que a l'entrada de les cases més velles del poble fabricaven i adobaven els estris més primaris, però imprescindibles fins no fa molts anys, sobretot per a la pagesia. De la llarga llista d'artesans que podíem fer anys enrere, només ens en queden venerables representacions que de mica en mica i sense fer remor ni expedient de crisi tancaran la porta. En desaparèixer els últims artesans, perdem també un tros de la història vivent del nostre poble. Amb aquest document volem rendir un homenatge als nostres artesans i recordar la seva tasca i també llur mestratge al llarg dels segles. Les seves mans trenen amb agilitat i dobleguen el vímec en formes ancestrals. Només les tisores de podar i poques eines més l'ajuden en la seva feina. Tres generacions d'artesans enllacen aquest segle amb el passat. Els avis i el pare de l'actual cisteller varen viure en el temps en què els cistells per a portar l'aviram, el mercat i els coves palleters eren els containers més normals de les nostres contrades.
carretó de mà que tants viatges ha fet a les hortes, les forques de lledoner que arrodonien els pallers, els carros de baranes o les carretes de bous us conviden a entrar amb nosaltres a cal carreter com si fos en un túnel del temps i poguéssim veure per un forat els artesans de la nostra prehistòria. I ara aquí l'escolto, veieu? Fer-ho aquí, compari.
torn que tants barrots de cadira havia tornejat resta oblidat i inútil sota una pila de balca. El cadiraire ja només embalca assegut a l'entrada i adoba els seients que el temps ha arrocinat. El mes d'octubre d'enguany, el bestiar ha tancat per sempre els porticons del seu obrador. En Miquel i en Lluís, el seu gendre, han vist com les eines que tant havien servit esdevenien peces de museu.
En Badó, el ferrer, colpeja el ferro roent sobre l'encusa i l'entreguarda amb solemnitat. El torna a la fornal i el colga en el foc que rebufa i guspireja. Com si fos una torxa olímpica, aquest foc ha anat passant de fornal en fornal. Però ara no troba relleu. En Badó és l'últim ferrer de la llarga llista que ha vist el nostre poble.